Projecte C1714. Hem estudiat aquest petit insecte des d'un punt de vista local. Fins ara sabíem que aquests insectes, en general, formen colònies amb uns estrictes paràmetres socials. Aquesta està formada per 3 grans grups. La reina, la més voluminosa, les soldats, diferenciades pel seu cap gros, i les obreres. Hem fet un estudi més complet a nivell local i hem detectat comportaments mai vistos en altres indrets. En un dels nostres experiments vam extreure de la colònia durant uns quants dies a la reina, mitjançant un micròfon dins de l'hàbitat fictici. Vam poder escoltar amb un traductor de vàlvules avançats que interpreta els comportaments químics amb els que es comuniquen. Visca la República! Visca! Visca la República! Visca! Visca la República! Visca! Visca! Visca la República! Visca! Visca! Poc temps després, una reacció imprevista de les formigues soldats va rodejar la colònia, eliminant aquelles obreres que s'hi oposaven. Novament van fer ús del traductor. Feixistes! Feixistes! Opressor! Opressor! Feixistes! Feixistes! Callen, coño! Arribats a aquest punt, la del cap gros entre els capgrossos va esdevenir la líder del grup. Hormigas todas, en esta pertinaz sequía nacional me erijo como la hormiga suprema por la gracia del gran blanco. L'estricte control, establert per la líder, va tenir una durada de 40 dies, just fins la seva mort. En aquest punt, la filla de la reina, sota la tutela de la líder, va adquirir el control. Al cap d'uns dies, un petit grup de capgrossos va intentar fer-se amb el poder. ¡Quieto todo el mundo! ¡Se sienten, coño! La revolta no va prosperar. Posteriorment, l'observació va esdevenir monòtona. Dins d'un petit grup de la comunitat, al adonar-se que els subministraments que rebien eren molt inferiors als que recol·lectaven, es van rebel·lar. El traductor ens va donar les dades. Independència! Independència! Les últimes dades que tenim quan observem aquesta petita comunitat és que se'ls estan inflant els ous. Fins aquí l'informe del projecte.